I ara, les petites històries de l'Albert Vidal. Avui... Com és que celebrem el Dia del Llibre? Doncs resulta que la idea de celebrar un dia dedicat al llibre i al foment de la lectura i, de passada, al reforçament de la indústria editorial va néixer a Catalunya per estendre's posteriorment a nombrosos indrets. I és que un bon dia de l'any 1918 va arribar a Barcelona un editor valencià anomenat Vicent Clavel amb la intenció d'establir-se a la capital catalana. Havia nascut el 1888, és a dir, que tenia 30 anys aleshores. Era periodista, i és que aleshores no calia tenir la carrera de periodista per fer de periodista. Havia treballat en diversos mitjans valencians i madrilenys. També havia muntat una editorial a València, l'editorial Cervantes. Però sembla que va creure que potser a Barcelona tindria un abast més ampli. Per tirar endavant el projecte es va associar amb el poeta i traductor reusenc Ferran Maristany. Van publicar obres clàssiques en castellà com traduccions de Heine, de Goethe i d'altres. Poc després, Clavel, el 1922, va ser anomenat conseller i vicepresident de la Cambra Oficial del Llibre de Barcelona, que molt més tard, el 1981, passaria a anomenar-se Cambra del Llibre de Catalunya. Clavel i Maristany van proposar la celebració d'un dia del llibre, però Maristany va morir i Clavel va haver de continuar amb el projecte tot sol. Finalment, el govern de Primo de Rivera va aprovar la iniciativa amb un reial decret d'Alfons XIII el 26 de febrer de 1926, és a dir, ara fa 100 anys. Amb limitacions, però. S'havia de dir Fiesta del Libro Espanyol, a celebrar el 7 d'octubre. Per què el 7 d'octubre? Doncs perquè era el dia en què se suposava que havia nascut Miguel de Cervantes. No, en realitat va néixer el 29 de setembre i el van batejar el 9 d'octubre, o sigui que no van encertar ni una. Bé, els primers anys la fiesta va ser a l'interior de les llibreries, però el 1929, amb motiu de l'Exposició Internacional de Barcelona, el Gremi de Llibreters era una antiga institució de més de 300 anys, va decidir posar parades al carrer davant les llibreries per exhibir els llibres i impulsar-ne la compra. La iniciativa va tenir un èxit espectacular i les vendes de tota la temporada es duplicaren en un sol dia. Però el gremi va trobar que la tardor no era gaire adient per celebrar una festa al carrer, tenien por que fes fred, i va canviar la data pel 23 d'abril, ja que era la diada de Sant Jordi, patró de Catalunya, i el mateix dia de la tradicional venda de roses. A més, també es commemora aquest dia la mort dels escriptors Cervantes, Shakespeare i del peruà Inca Garcilaso de la Vega, tots ells morts el mateix any, el 1616. Bé, la data no és del tot exacta, però ja els hi anava bé. Poc després, els llibreters de Madrid i d'altres ciutats de l'Estat es van sumar a la celebració i més endavant la festa arribà a més de 100 països. Cal dir també que el 15 de novembre de 1995 la UNESCO declarà la data com Dia Internacional del Llibre. Segur que Clavel, que va morir el 1967, no va imaginar mai que la seva idea pogués arribar tan lluny. Paradoxes de la vida. Bé, fins la propera. Aquesta ha estat avui una de les petites històries de l'Albert Vidal.